Tenir. Què? Buscar. Un. Mite. No. Quin. Interrogar. Però podeu pensar un poc, xaval? Això. Estem així, reunits en la sede central de caçadors de mites per a descobrir el mite de la pilota de tennis i de petanca. Sí. Anem a anar pel carrer, persona per persona, tot avuient per a descobrir si aquest mite és veritat. Sí, sí. Què podran dir? Què és veritat? Què és mentira? Què és igual? Igual? Jo dic que cau igual. Jo crec que també. Ho podem mostrar la pesadeta. I anem a demostrar-ho. Demostra-me-ho. Sí. Mira, si tens una pilota que no té la veritat, està demostrat, eh? Està tenis. Ja ho veig, ja ho veig. O crònica. Si la tens de una ratlla en particular, caurà al mateix temps que si tens una de pilota que és de la pilota de tenis. Així no té basquet. No pot ficar en el coix, tranquil·la. El coix hi té dos. El tirem. Una primera, l'altra després. Esta. Toca al mateix temps que esta. Però esta caurà amb més força. Però això és amb més força, no amb més velocitat. I mira, hi ha un mètode científic que és 1 més 1 igual a 2. Això significa que les dues corren al mateix temps. Sí, no. Ara, anem a preguntar-te... Espera, què intento dir? M'estan dient que cauen al mateix temps. Ah, no, un altre que diu que sempre ha de tenir. Preguntar al Twitter. Twitter. I Facebook. I... No, Facebook. No. Facebook. I Yahoo. Yahoo, què estàs? Yahoo. Però no tenim Yahoo. No sabes de eso, no te lo pongo en Jamal. O Facebook. Joder, Facebook, calla. O Twitter. Y todos dicen que caen igual. ¿Será verdad o será mentira? Al próximo tenis, así, en la sede central de Caçadors de Mites. Ja està. Podem fer algunes preguntes? Sí, senyor. Sense ofendre, quina és la vostra? 51. Què ha estudiat vostè? Ja. Hasta octavo de GB. I després fa algun esport? Sí, volem preguntar-te una cosa, t'importa? No. Bueno, quina és la teva edat? La meva, 14 anys. Tens alguns estudis? Sí. Quins? La ESO. La ESO està fent ara? Estic acabant-la. Entonces tens la primària? Sí. Fas algun esport? No. En sèrio? En sèrio. I què aguantes? Una pilota de tennis, una de petanca o les tres igual? Igual. Vale, moltes gràcies. Res. Adéu. Ara ho fem. Allà dins, tinc que fer-lo de tu. I tu? Vale? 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 Pregúntale, pregúntale. Pregúntale, corre, corre. Corre, corre. No se acordarà. Perdone, ¿podem fer una pregunta? Sí, quina pregunta vas a fer? Quina edat tens? Tinc 37 anys. Quins estudis tens? Tinc estudis de diplomatura en ciències empresarials. Universitat? Sí. Vale. I quin esport, practiques esport? Sí, sí, que camine i correc molt poquiu. Vale. L'únic que faig. I què cau antes? Una pilota de tenis, una de petanca o les dues iguals?
les dos iguals. Vale, moltes gràcies. De res. Bona vespre. Mos pot dir la seva edat? La meva edat, 30. Vale, quins estudis tens? Estudis EGB i ESO. Vale. Després practiques algun esport? Bici, córrer, nadar... Vale. De tot un poquet. I ara la pregunta, què cau antes? Una de tenis, la de petanca o les dos iguals? Què cau antes? Sí. Què cau antes? Home, en teoria caurà la de petanca o les dos iguals, depèn d'on... De una, les dos de la mateixa altura, una altura... Una de petanca, una de tenis, en teoria una de petanca. Vale, moltes gràcies. Ja està tot? Sí. Vale, gràcies. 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 Vés preguntant-te. Ja. Vols fer una pregunta? Sí, si quieres vos hacer. Quina edat té? Sí, no. 85. Vale. Quins estudis té? Jo cap. Vale. Fas algun esport? Tampoc. Si tirem... Passejar, passejar. Vale. Si tirem una pilota de tenis, una de petanca, al mateix temps, quina cau antes? Una de tenis. Vale. Ja està? Sí. A la pròxima. A la pròxima. I podes fer alguna pregunta? Clar, el que vulguis. Quina és la teva edat? Jo tinc 14 anys. Els teus estudis quins serien? Pues... així a punt de fer-los a ESO. Vale. Practica algun esport en concret? No, esport oficial no. Després, li podem fer una pregunta? Què cau antes? Una pilota de tenis, una pilota de petanca o les dues al mateix temps? Les dues al mateix temps perquè ja ho he fet. Moltes gràcies i no mos despreses del final. Bueno, así se acaba el episodio de hoy y ahora vamos a confirmar algunas estadísticas. Com podem saber, hem preguntat això als alumnes universitaris, dos, un i no sé què, i això forma, i els dos han respongut exactament bé. Entonces, és un 100%. Han respost de puta mare. Després hem preguntat a un montó de EGB, o sea, estudis secundaris, han sigut jo crec que 10, 10 EGB, es que son famosos, no sé, no saben, y han respondido... Yo creo que son los signos... Sis de FB, ¿vale? Sis B o sis mal. Sis FB y... Tocha de Puma, Tocha de Petanca. Tocha de Petanca, más que son los más. Debo perder. ¿Qué te has tenido el truco de la FB? Bueno, aparte de eso, de primaria... De primaria... De primaria, ¿qué te has hecho? Los tres. 4. Joder, ara, no n'hi ha tant. I de que tots han respongut, no. Ha sigut ser 2, un 50%. D'acord. I també, el de batxillerat, hem preguntat a 2, va, l'art, o la llista mujer, com el Mario, el president. I després, també, Mario, apunta el nom. Hi ha una dona de 85 anys. És un dos! Que no tenia ningú l'estudi i ha dit... No, estudi, estudi. I ha dit que caia el primer de tenis. Ha fallat, clarament. No, ha acertat, que la pròpia dona estava molt gestorna. Pues fica que ha dit igual. Igual. No, però tio, bona. No. Joder, Mario. Bueno, aquí el episodi d'avui, com heu vist, sempre caurà una pelota. En conclusión, que tú.